De cop, una noia fa la primera entrevista a la Rosalia. Avui us vull preguntar per vosaltres què és el mainstream. Diríem que és aquest anglicisme que vol dir com una corrent, una tendència majoritària. Crec fermament que actualment el mainstream se n'ha anat a Norris. Estem destruint el mainstream. Les coses que són de nínxol, les coses petites, acaben sent el mainstream. Un músic, de cop, te n'adones que ha omplert 3 Sant Jordis un darrere l'altre. I tu no sabies ni qui era aquell cantant. De cop, una noia fa la primera entrevista a la Rosalia. Mar Vallverdú. Forma part del meu nínxol perquè jo és una de les creadores en català que segueixo més. Igual tu no saps ni qui és Mar Vallverdú. Què està passant? I en canvi la Rosalia ha triat Mar Vallverdú per fer aquesta primera entrevista. Què passa sobre això? Abans hi havia només una cadena televisiva i tothom parlava, la conversa era sobre el que havien fet a la U, quan hi havia poques cadenes. Amb les plataformes ja ningú parlava de la mateixa sèrie. Ara, amb les bombolles digitals, cadascú té uns temes de conversa que no són majoritaris. També passa això en política. Ostres, com és que aquesta persona la segueix tanta gent?